Please play! Hola, com estem? Benvinguts a Please Play! Benvinguts a este capítol especial. Episodi no sé quants, no? 5? Episodi 5, 6? No ho sé. No ho sé, merda. Això, edita-ho i després posa-ho. Sí. Benvinguts a este capítol especial, De Caballero... on intentarem vèncer al Caballero Negro. Ah. Este capítol es centrarà sols en això, a lo millor dura poc, a lo millor dura un huevo. Home, Però... si se'l ventilem, però on et seguim. Una merda. No, això continua. Ale, al lío. Mira, si n'hi ha uno mort, ¿vale? Perquè hem posat a gravar després de matar-lo. Ah, sí. I ara me l'emporte. Ara. El Cavallar Negre. Bueno, no sé si ho he dit en l'altre episodi, però jo vull deixar constància de que no vaig a llevar ninguna mort. O sea, aunque siga sols el moment de la mort de Dani, jo vaig a deixar-lo. Sí, el que anem a fer és esvorar des d'ací fins que apleguem el Cavaller Negre, però després, si em mata 50 vegades, pues solament la lucha. Ja. No? O sigui, no cal que vegem tot el rato... No, però tampoc t'estàs morint molt. O sigui que... Bé, A veure, va. Mira. espera, que va. Parlant de no morir-se. Espera, que remonte. Bé, suposo que tot el que ja he agafat no està altra vegada. No, home. Perfecte. No t'ho lleven, o sigui, tu quan... Sí, abans hi havia un xic. Les almes sí que te les lleven. Hola, xic. Però no lleven els objectes. En directe, és el puesto, Tot té, sí. Hola. He dit hola. Pareix que tinga molta pressa. Ojo que el passarà lo de la espada, Ara no. Nada. M'ha passat, però després que estigui mort. Hola. Mira que bien me va sola. Mátalo. No. No, què has dit? Una cançó horrible d'estes d'ara. D'estes que escolta la gent, els xicuelos. Els joves sols. La jovenalla, que dirien els de Villena. Bé. ¿Villena qué? No. Abrim el meló de Villena. No anem a obrir el meló de Villena. Vale. Però si m'ho està sentint algú de Múrcia, En propers episodis. si m'ho està sentint algú de Múrcia, canviem Villena per Llecla. Fent amics. Boom. Especial. L'episodi del dislike. Especial episodio Caballero Negro. Uy. El circo del sol. Cuidado, que va. Que veixe. Bé. Va, que He vaig de confiar. Ah, No, home. Sí, fes-te-lo. Sí, home. Estos també veuen. Sí? Ja no ho sabia jo. Perquè és divertit. Però és cosa de l'expansió esta o de... No, veuen sempre. No Vale. tots els enemics, diguem que els que abans eren humans. Hola, Roger. El buen Roger li diu, Vale, no, Roger. Roger. Mira, Roger. En primer lloc, Roger dice que agarre Roger, la bolsa que m'ha caigut antes. la faena que té Roger suposa que es defèn del regal que hi ha del fondo, però tampoc ho fa molt bé perquè està sempre de cul. Una pregunta. Què? Espera que tira res. I s'ha enterat. Roger! Mireu a Dani menjar merda. Que no, home. Ja el teniu. Me s'ha olvidat hasta la pregunta. Te l'ha llevat a hòstia. Tal qual. Para que me s'olvidarà com jugar. Bueno, això passa. Bueno. Va, vull fer-li un parry d'això. Ui, sí, el parry. De veres, La volia pera. fer-li jo de pegar-li. És en Ah, no, és en el L2. baix, clar. Ja he practicat, no sé. El Caballero Negro. Per això li pareix el Caballero Negro. Sí, però... O sea, ¿A qué precio? de poder pot. Hòstia. Oh, mare meva. Això n'hi ha que volar-ho. Repetició. Ja estem per així, ja el tenim així, el Cavaller Negre. Veu-te un poquet. Tinc temps hasta que es gire.
Sí, a veure, com ve que més o menys tens la cosa clara però no massa, el meu consell és que te l'emportes a un lloc més ampli. Així dalt? A un lloc més ampli, però on vulgui. Així dalt és prou ample. Bueno, Però... hi ha llocs més amplis. Allí dalt? Allí dalt. Joder. I li busques l'esquena tot el rato. O sigui, tal com estàs ara, no el convé enfrontar-te a ell a tope mano a mano, saps? Busca-li l'esquena sempre i ves fotent-lo. Perquè... Ai! Que s'ha girat. Corre pa camunt. Que s'ha girat. Corre pa camunt. Crec que estic xerrant massa. Da igual, ¿sabes? Pues... va, en principi t'està seguint. Ara veu així dalt i a per ell. Busca-li l'esquena. Cubriste. Vale, ben esquivat. Mal esquivat. Ja. Busca-li sempre l'esquena. Bueno. No? Bueno, va, ja estem arrimant-se, ja. Arrimant-se a res perquè no li pega ni una volta. I se'n va, ira, i se'n torna al puesto. Home, se torna a posar-se de cul. És que s'ha girat. Se'n torna a posar-se de cul. Bé, pues tornem al puesto. Elipsis. Si em protegís normal, és cobrir les hòsties del tio eixe, del Caballero Negro. Sí, però fes-te compte que com un tio pega molt fort, el baixa molt l'estamina. Podràs cobrir-te una hòstia. Buah. Joder. Oh! Joder, això em passa per anar a pressa. Però he perdut les almes ja. Sí, que no sé quantes eren. Prou. Ni un 80 o què hi. No ho sé. Les suficients. Bé. I dos humanitats que tenies d'ahí en el comptador. Que no sé què te les ha donat, però ahí està. Una ballesta. ¿Te han dado una ballesta? Sí. Hostia, no ho he vist, tio. Ahora la gastaràs poquet, però bueno, ja està. Ja tens una. Jo crec que ara per començar és important tenir un arco. Un arc. Les ballestes que Perquè només pega una volta, no pega en cop. Perquè no tens estamina. Ah. Me caguen. Toma, Això per què? I qui te l'ha tirat? I se dona així? Què fa això ahí? No ho sé, o sigui, ara mateix no ho sé. I aquest tio qui és? I per què està ahí? Ara, o sigui, ves que tiren bombes que ha vingut a per tu? Moravis de lo millor ha baixat. Però claro. Dani. Però què passa si? Però estic pegant-li i el tio no reacciona. No, O sigui, sí, reacciona pegant-me, però no té... Però no perquè no tens estamina ni vida. Però què sé, el tio estia cansat. Perquè està cobrint-te. Va, por el Caballero Negro. Sí, hasta pues ya, el Caballero Negro. Mare meva, Hòstia. És que no Però sé per què? no Què sé fa? O sigui, però estic apretant este. Però estic apretant este i no protegir res. Perquè has entrat a saco. Però vaig protegir-me i no fa res. Home, però protegir el que tens davant. Si es peguen el cul no protegir. Jo estic ja cansat, o sigui, ja no puc fer res. He perdut el meu toc. Sí, bueno, a veure, no podem deixar això sense la mort del Caballero Negro. Sí que no és que no s'ha arribat. Però imagina't. No entres a tope. Pégalo. Pero que el pon este tampoco. Me llevat un 10. Bueno, este pon Sí, ja. no. Ja, voy a fer la mà. Ja no vull jugar, ja m'ha cansat d'això. Bueno, pues fins així l'episodi d'Especial Caballero Negro. Només m'ha plegat 3 vegades. 3 más, ho he vist. 3 voltes m'ha matat. Bueno, sí, tenim que no tallar ja. Sí, tens raó. Crec que no anem a matar el Caballero Negro, almenys avui. Bueno, continuem el següent episodi. Espera, va, la última, va. No, què collons? Joder. I així acaba l'episodi d'avui. Bueno. Va, que va l'última. Què fem així? Este era el bonus. Por Dani, que és a Xina, ja dic que por sus cojones que se Este era pasa. el bonus. Ja existim. En conforme en a plegar, no em passa. Bueno, ja arribaré. Una bomba incendiària. I si li tira una merda? El foc li fa poc mal. Els caballeros negros són prou immunes al foc. Me caguen. La seva armadura és de les millors contra el foc. Foc! Vale. Estoy
ja estan també. Va, jo ara vaig a fer d'entrenador. Va, que va l'última. O sea, com el ve que el costa... Ni Gaston mai bike. Ara vull que hi... Bien. Sí, home, sí. Sí, se l'ha begut. A tu salut. Però pega-li, fes algo. Vale, ara quan arribes allí, te l'emportes dalt. I te quedes apegaet a ell. Espera, que sí. I vas... Mira-lo! Però aquest tio d'on és? Pues no ho sé, però ja és la segona volta que ix. Imagina't en tota la idea. Mira-lo. Munta i mata-lo. Perquè no sé per què es giren ara. Cuidao. Ai, munta. Aixe d'allí no falta. O sigui, bueno, ara ja que t'ha vist matar. Sí, bien. Ah, y no pegues el bot. Sé que intentes pegar el bot, però no ho falles perquè t'has costat el precipici. I ara com puja. Vale. Vale. No. Este home és el que em dona ràbia, el de la llança. En el següent el que podríem fer és desbloquejar els camins que no hem anat, farmejar un poquet, ja li pilles un poquet més el ritme i ja tornem a per ell. Oh! Ha! Te'n vas corrent contra ell, pilles l'objecte que té i ja, pues, que li donem pel cul. Vale. Ara això. N'intentes pegar-li ara. Tu diràs quan puja. Quan ell el mire, tu et munta. Hola. No, fes un poc de Roger. ruido, no vagis a poc a poc. Vull dir... Ahí, ara torna. Ves i ves-te'n edat. Ho hem netejat tot. Roger. No. que me l'emporta darrere. Vale, vas Recupera ves, estamina d'eixa. fíjalo y apégate a él y búscale la esquena todo el rato. Pero, cubrint-te. Era l'esquena. No, i sempre entra-li per la dreta, Bueno, ai, el tens. Ai, no, sense cobrir-te. Ah. El bug està ben sense cobrir-te. Però veus que si t'apegues no el fa tant? Veus? I, no, però, lleva't de cobrir-te antes d'atacar. No. Recula un poquet i veu. Ai, no, és que tens que soltar antes l'escut. No, però no vegues ara, no vegues. Vale, cobrixes, ben, solta l'escut. No, s'ha girat. Ara pots veure. Bien, ara veu. I torna-lo a fijar perquè es desfija. Quan cada volta que li fas el backstabbing, ara tens que pegar uns quants. O sea, has vist ixe, pues, no ho sé, uns 5 més igual, sí. No, tens que soltar l'escut antes. Ahí, perfecte. Ahí va. Ja ho tenim, pues ara... Que en van dos. Pues unes quantes més. Però bueno, això és la idea. Vale? Bueno, a veure... Estic marejant, me salva. Sí, jo també. Però pegar-li. Bien. Va, que en van tres. ¿Cuál era de pegar? Pues... Este tío no como hay. Du mitja vida. Tienes que pegar-li, quieres pegar 3 o 4. En este 4. Pues... 3 més, crec que dic. Molt bé. Està jugant Dani, en sèrio. Sí, tal qual, o sigui que estic flipant. Mira, que em portes cinc. Bien. Que em portes cinc. Dos més. Va, que és meu. Així trampes ningú, o sea, no volem... Calla, que s'ha enfadat. No vagis per ahí. Vale, perquè vull dir que no es quede la paret al seu cul, perquè si no se'n t'apoderà. Per què ha de girar a la dreta? Joder. Perquè l'escut és diestro, entonces tens que entrar-li per la surla. Bien, el tenc. Va, que em morda una altra. No te la jugues, Escolta, que el dia li n'ha fet moltes, No te la jugues. És que tu ara mateix no estàs per matar-lo, però bueno. Ara el tens. Bien! Mort. Mort, segur? Sí. Toma! Toma! Va, i ara sí que és el final. Sí, ara sí que sí. Del caballero. Adéu, fins al pròxim. Que vagi bé.